Avui serà un gran dia. El dilluns al vespre, en el programa d'en Quim Masferrer, el foraster, en una visita a Rellinars, va estar amb un jove de no més de 10 anys, en Feliu, que va fer una reflexió espectacular. El nen tenia una llibreta de teories. Us ho recomano. Us recomano una llibreta on apunteu coses, reflexions, idees, no la llibreta de feina, no l'agenda que feu servir, una llibreta de pensaments, el vostre diari. Ja en parlarem en un altre vídeo. De fet, penso que cada vegada que faig un vídeo obro un meló nou i dic que en parlarem un altre dia. Així és, toques un tema, te'n surt un altre i s'enganxen un amb l'altre, ho farem. Tornem a en Feliu. En Feliu, a la seva llibreta de teories, hi tenia escrites les seves teories. Una llàstima que el programa no anés només de mirar la llibreta de teories d'en Feliu, perquè realment segur haguéssim après moltes coses. Va parlar de dues teories. La primera, la música, la màgia de la música, i com l'ajudava amb ell la música a superar situacions de la vida especials o complicades. I la segona teoria era la teoria de que tots som una teoria. La frase em va deixar escol·locat. Què vols dir, no? Que tots som una teoria? En Quim li va preguntar quina teoria sóc jo? I en Feliu li va respondre, no ho sé, la teva teoria només la pots saber tu, és la teva teoria, tu te l'has de pensar. La següent pregunta d'en Quim va ser, molt bé, Feliu, i quina és la teva teoria? El jove va respondre que no tenia la teoria encara, que encara no havia aconseguit trobar-la, la seva teoria, i que feia temps que hi pensava i que estava meditant, però que no l'havia trobat, deixant clara l'evidència de que és molt difícil trobar una teoria o la pròpia teoria de cadascun de nosaltres. Això em va fer pensar en el concepte de l'ikigai. No sé si sabeu què és. Hi ha una regió al món on hi ha la gent més longeva, on hi ha una acumulació de persones d'edat avançada molt superior a la de la resta del món i que on a més gaudeixen de bona salut. Aquesta regió que existeix és la petita illa d'Okinawa. Molt al sud del Japó, tant al sud que està més al nord de Taiwan que no pas al sud del Japó, però aquesta illa. S'hi han fet molts estudis d'aquesta illa, d'aquesta gent, i hi ha molts factors que probablement afavoreixen a que la mitja d'edat d'aquesta illa, dels habitants d'aquesta illa, sigui superior a la de la resta del món. L'alimentació, el clima, la manera de viure, la dieta mediterrània... No, mediterrània no, això és el que tenim aquí. Moltes coses. Ja fa uns anys, en Dan Butter, en una TED xerrada TED, va suggerir que la forma de viure, la cultura Ikigai, era el motiu pel qual en aquesta illa la gent vivia tants anys. En Dan Butter, s'escriu Butter, en Butter, com mantega, no sé, va crear un diagrama per explicar, es pronuncia com mantega, no s'escriu com mantega, no ens liem. En Dan, direm Dan a partir d'ara, va crear un diagrama per explicar l'ikigai, el concepte d'ikigai, que de fet, si googlegeu Ikigai, trobareu un conjunt d'esferes que es solapen i és el dibuix que va crear en Dan. Val a dir que la gent d'Okinawa no té cap necessitat del diagrama i està practicant la cultura de l'ikigai sense necessitat de mirar les rodonetes. L'ikigai és la unió entre allò que estimes, els teus talents, allò que et pot donar benefici i allò que els altres necessiten. En la unió d'aquests 4 punts apareixen, a la intersecció d'aquests 4 punts, apareixen la missió, la vocació, la professió i la passió.
No entrarem en el detall de quina és cada cosa, però el concepte és que si som capaços de trobar quina és la nostra missió, que a més sigui la nostra vocació, que a més sigui la nostra professió i a més sigui la nostra passió, haurem trobat el nostre Ikigai. La traducció de Ikigai és difícil. En japonès s'escriu així. On Iki és vida i Gai és efecte, fruit, resultat, benefici. Benefici de viure podria ser una traducció. Si descomposem aquest segon kanji, que són 2 kanjis de fet, veurem que la primera part parla de armadura, de batalla, agafar la iniciativa, i el segon parla de bonic, d'elegància. Per tant, seria agafar la iniciativa, liderar aquest sentit de vida. S'han fet moltes traduccions, però totes volen dir el mateix. I al final potser la descripció que fan en Feliu és la millor, no? Són teories. Tots som teories. L'ikigai és la teva teoria, el teu per què, o en francès, una raison d'être. Aquesta. En tot cas, si us interessa el tema de l'ikigai i voleu aprofundir més en com trobar el vostre ikigai, podeu llegir el llibre de Butner, Dan pels amics, que es diu The Blue Zones, i parla de diferents punts del món on realment la longevitat és més alta. O bé teniu el llibre d'en Miralles i en Garcia, que són d'aquí més a prop. De fet, en Miralles és valencià i es va unir amb en Garcia per fer un llibre. En Garcia és una persona d'aquí que va anar a viure fa molts anys a Japó i s'ha dedicat sempre a estudiar la cultura japonesa. I entre tots dos han fet un llibre que va molt amb un enfoc pràctic de buscar quin és el teu Ikigai, es diu el mètode Ikigai. Si us fa mandra llegir, podeu també escoltar la TED xerrada que us comentava abans d'en Dan, que va fer sota el títol How to Live to be 100. En Dan era un National Geographic, anava pel món corrent amb la càmera i anar trobant coses interessants fins que es va trobar a l'illa d'Okinawa i després va anar visitant altres llocs que tenien característiques de salut i longevitat. Us deixo l'enllaç de tot això a la descripció del vídeo i al blog perquè pugueu trobar les vostres pròpies receptes Ikigai. Després d'aquest rotllo, però, no vull deixar-vos sense la màgia, la recepta secreta que practiquen les persones més longeves del món, les d'Okinawa i també les de Sardenya, que ho tenim més a prop i és probablement el segon lloc amb l'esperança de vida més alta. Aquests 10 punts de la recepta màgica per viure més de 100 anys són: 1. Sigues actiu, no retiris, treballa sempre. Hi ha molts estudis que demostren que una de les franges d'edat més perilloses és en el moment que et jubiles, en el moment que deixes de treballar. Mantén-te actiu. 2. Pren-t'ho amb calma. Les presses no són bones. 3. L'estómac al 80%. No mengis mai més del que necessitis. Pensa que estàs donant una feinada en el teu cos brutal. No hi ha menjar sa i menjar no sa. Diferents cultures del món mengen coses molt diferents. Però sí que aquests punts tenen en comú aquesta menjar just el que necessites. Cuida la teva tribu. 4. Cuida la teva tribu. La teva tribu. Envolta't dels teus. Tu, els teus amics. Estar envoltat de la gent que estimes i la gent que t'estima és sense cap mena de dubte el punt que et farà viure més anys. Tria bé el teu entorn, tria bé el teu amic, els teus amics, conserva'ls. 5. Posa't en forma, sempre en forma, no per sobre de la teva forma, però mantén-te en forma. Somriu sempre. És bonic pensar com són les coses i com poden ser. Sigues bona persona, sigues agraït, sigues amable. De fet, si vols, abans de començar cada dia, quan t'aixequis al matí, pares un moment i penses en 2 o 3 coses que t'agradin molt. Pensa-les i llavors
somriu. És una bona forma de començar el dia. Reconnecta amb la natura. La natura ens dona molts beneficis. L'aire, la visió llarga, la pau. Dona gràcies als teus ancestres. Sona estrany, sona religiós, però de fet totes les religions, totes les creences, pregàries o les meditacions ens donen aquella pausa, aquell agraïment que ens ajuda a recuperar la nostra energia, a recuperar el ritme cardíac, a frenar aquesta vida que portem. 9. Viu el moment, viu avui, viu ara. No el passat i no el que passarà. Anem tota la vida a tota velocitat, naixem, creixem, reproduïm, morim i adiós. Para, respira, viu ara. I 10. Segueix el teu Ikigai. Gràcies per escoltar-me. Si t'ha agradat, ja ho saps. Si encara no estàs subscrit i no vols perdre't el proper vídeo, també subscriu-te. Tal com t'he dit, et deixo tota la informació i enllaços a la descripció i en el blog. Si creus que pot interessar la xerrada d'algú, comparteixo, no ho dubtis. Moltes gràcies. Cuida't.